El señor David Fernández. Senyors diputats, senyors diputats, després li expliquen. Senyor Fernández, quan vulgui. Senyor diputat. No preocupis, Joan, que només criden per veure si es fan callar. Joan Fuster, País Valencià. Torno a celebrar que el diputat Joan Milian torni a dir que la seva llengua materna és el català, sent de Morella, dels Ports. Tota la nostra solidaritat si hi ha represàlies, no es preocupi. Em adreçaré únicament a vostè perquè ha dit coses que no tenen cap sentit. Ha dit que prou de mentir. No hi ha cap monolingüisme en aquest país. No hi ha cap monolingüisme. Llengües maternes, com ha dit el senyor Carrizosa, 200 llengües maternes en aquest país. En aquest país ja es parla el raval urdu, amazic, àrab, xinès. Per tant, compta amb el que es diu sense conèixer el país. Nosaltres, l'únic conflicte lingüístic que coneixem en aquest país passa en aquest hemicicle. Fora d'aquestes portes no hi ha cap conflicte lingüístic, ni un. I tornem a insistir, la diferència democràtica entre els que volen, aquests 5 alumnes que volen ser espanyols en castellà, que a més ho estan, se'ls respecta el dret individual, i la majoria social democràtica d'aquest país és de 525.000 a un. I que algú li ensenyi matemàtica bàsica de què són les democràcies. Altra, deixin de sobreactuar, deia el senyor Milian, deixin vostès de sobreactuar. No hi ha cap conflicte, només es recreen en un conflicte artificial que no té cap sentit. I a més, generen una cultura de comprensió de l'estat espanyol terriblement perversa per l'entesa entre pobles i cultures. Diu que l'estat no imposa res. Home, això ja és imposar la disposició addicional 39 o imposar el disseny curricular al 55% i em diràs què és. I vigili amb les comparacions que fa, perquè si defensa la política del Partit Popular al País Valencià i diu és que som majoria, doncs accepti que aquí som majoria nosaltres, no? O només serveix per vostès, si som majoria política? El problema és que allà es vulneren els drets de 126.000 famílies i aquí, que ens consti, el de 5 famílies. El problema de rerefons és el d'un nacionalisme homogeneitzador hipertrofiat de gran imperi, que afortunadament ja no és, ancorat, ho tornarem a dir, en bases d'imposició cultural metafalangista, i vostè ha dit que una nova llei. Estem d'acord amb vostès. Una nova llei en sentit absolutament, diametralment oposat als vostres. Vostès van enrere, amb l'avortament 30 anys enrere, amb la llei de seguretat ciutadana 30 anys enrere i en la LOMQE segurament 30 anys enrere, quan en comptes d'aprofundir en garantir la igualtat d'oportunitats van en el sentit de construir una escola darwinista, elitista i classista. I li diré que sí i li donaré la raó. Clar que sí, una nova llei cap al model finlandès, cap problema, on s'ha de firmar? Però recordi que és gratuïta per tothom, que hi ha l'allotjament, hi ha el transport, és gratuïta fins als 16 anys, l'escola finlandesa ha dit, no avancen, no, ho ha dit vostè, ho ha dit Voltandea, bueno, doncs que ho hagi dit. Jo juraria que revisaré els vídeos i ho ha dit vostè. Cap a Finlàndia, cap problema, però és tot el contrari del que ha dit, tot el contrari del que significa avui la 11. Deixeu en pau la nostra cultura, la nostra llengua, accepteu que som un estat plurinacional, plurilingüístic, pluricultural i que d'aquesta incomprensió, d'aquesta absència de voluntat de disfrutar i de gaudir de la pell de brau, de les cultures, hi ha una cosa que és molt diferent. Jo celebro moltíssim i ho celebra la CUP que coneixem García Lorca, Rosalía de Castro, Gabriel Aresti, el qui vulgueu. El problema és que Ovidi Montllor, Espriu, Maria Mercè Marçal, Carmen Amaya, segurament són grans desconeguts en la cultura de la Comunitat Autònoma de Madrid i de la resta de pobles d'estat. Aquest és el problema. Aquí s'ha fomentat l'entesa i la cultura universal i vostès només van al seu règim tancadet. Gràcies al català de tots, l'escola pública de tots i al país de totes i tots. Els catalans, els que parlen català, els que parlen castellà, els que parlen urdu, els que parlen xinès. Gràcies i endavant.